Fa molts anys que vinc al Liceu, aquests últims com a abonada. No tinc cap problema per entrar ni per accedir i vinc a la meva localitat. El Liceu està totalment obert al poder gaudir de la bona música. El servei d'audiodescripció consisteix en que en directe, des de cabina, una persona, un artista, jo dic sempre, va intentant descriure tot el que sigui rellevant del que passa per escena. I els usuaris invidents, a través d'uns auriculars, sentint la cadència que segueix la música i en el sentit que li està donant l'autor en aquell instant concret de l'òpera. Soc una persona sorda postlocutiva que ha gaudit tota la vida del Liceu. I últimament el dèficit auditiu anava augmentant i hi havia arribat un punt en el que hi havia fragments que no sentia. A la instal·lació de l'anella magnètica, que sents les veus, sents la música, no et molesten els sorolls i és un exemple a seguir. Volíem apropar la cultura, la música, a aquests nens amb autisme. Tot això els hi provoca un record molt positiu cap a la cultura i la propera vegada que tinguin l'oportunitat d'anar a un espai cultural tindran aquest record positiu i els hi farà que no sigui tan complicat per a ells accedir-hi. Es fantástico que se hagan actividades en las que incluyan a nuestros chicos que de otra manera no podrían acceder. Podéis visitar el liceo siempre que queráis porque es precioso y poder ver la obra que queráis. Estem aquí amb l'objectiu de formar els treballadors i treballadores en tot el que fa referència a l'accessibilitat als espais i als continguts d'aquest equipament. Pretenem que es posin aquestes ulleres de l'accessibilitat i puguin percebre les seves funcions, els seus llocs de treball, inclusivament. Hem adaptat a les pautes de lectura fàcil els resums argumentals de les òperes, tant en català com en castellà, quan el contingut, el llenguatge i la forma. Si el text és fàcil per tothom. En la senyalètica del Liceu hem tingut en compte treballar una tipografia molt clara de pal sec, colors que siguin molt nítids, que contrastin, i també la localització dels rètols. Tots aquests factors han promogut que el públic del Liceu pugui moure's de forma autònoma. El públic pot descarregar-se a través del programa de mà, en codi QR, els resums argumentals en format lectura fàcil que estan penjats a la pàgina web del Liceu. L'orquestra i el cor del Liceu acosten el gran repertori en diferents indrets a Catalunya. Liceu, el territori, ens ha permès poder fer aquesta jornada aquí a un preu que està molt bé, que és competitiu, i a més amb la facilitat de poder fer un bus que ens deixi a davant del Liceu mateix. Penseu que estem a uns 80-90 quilòmetres de Barcelona i no ens és fàcil venir i accedir bé a un teatre, en aquest cas al Liceu. És molt important que la gent tingui la conferència al seu poble o a la seva ciutat, on d'una manera molt senzilla, molt amena, molt divertida inclús, expliquem una petita pinzellada de la vida del compositor i seguiment de l'argument perquè la gent quan vingui al teatre no es perdi cap moment de l'acció que veurà amb l'òpera. Tots els estius, el Liceu La Fresca porta la màgia d'una gran òpera a totes les places dels pobles i ciutats del territori. El Gran Teatre del Liceu col·labora en projectes molt diversos, tant en el Festival Ravals, el Festival de Cultura fet al barri per gent del barri, com en la Festa Major. La Fàbrica del Menjar Solidari és un esdeveniment cultural, gastronòmic, divertit, on juntem el fet de fer cuina amb poder fer un recorregut intern per dintre del teatre, on trobarem, a més, artistes que ens aniran explicant i passaran coses. L'objectiu és captar fons per poder donar recolzament al Casal dels Infants. La xarxa Tot Raval posa en contacte els centres escolars amb els equipaments culturals, tots del Raval. Vam escollir el Gran Teatre del Liceu per dur a terme un projecte en el qual els alumnes implementaven una activitat d'oci amb un grup d'usuaris de gent gran en un d'aquests equipaments. Hi ha una participació i una implicació molt responsable de tenir la fortalesa personal de posar-se davant d'un grup i explicar la història d'un equipament com és el Gran Teatre del Liceu. Vaig fer de guia. Per mi va ser un repte posar posar-me davant de gent i explicar-los la història quan jo mai havia estat al teatre.
Jo faig d'acomodador i porto els nens a escoles cap a la planta. Treballem bé. Estimo la gust, m'agrada. Poder disfrutar d'experiències com la que tenim aquí al Liceu, que ens permet poder gaudir d'aquest objectiu i assolir-ho, no? Crear normalitat amb moltes més persones que formen part de la nostra societat. El Liceu és pioner en la gestió mediambiental. Va ser el primer i per ara únic teatre d'òpera del món que va aconseguir l'EMAS l'any 2005. A l'EMAS distingeixen les empreses respectuoses amb el medi ambient en base amb els seus esforços i amb els resultats assolits. Això suposa l'adopció d'una sèrie de decisions estratègiques, com ara inversions orientades a reduir l'impacte ambiental de les activitats del teatre, el canvi d'hàbits i l'adopció de formes de treball que impliquin una reducció del consum de recursos com l'aigua, l'energia o els materials que es fan servir i la reducció de residus i d'altres emissions que puguin afectar a l'entorn mediambiental més proper del teatre o també a nivell global. El Gran Teatre del Liceu és un dels equipaments de la xarxa Propa Cultura i, per tant, posa unes entrades a un preu molt accessible, gairebé simbòlic, a l'abast d'aquestes entitats socials que poden accedir d'aquesta manera a la programació habitual que ofereix el Gran Teatre del Liceu. Una vez quise venir con mi madre, o sea, me quería traer aquí, pero como era mucho dinero no podía. Per tots nosaltres resulta una satisfacció poder venir a través de la Propa Cultura perquè molts de nosaltres, si no, no vindríem. Un altre benefici que proporciona aquest programa és que aquests grups, que habitualment s'hi troben en centres específics, tenen l'oportunitat, gràcies a assistir a un espectacle, de barrejar-se amb tot el públic habitual. I per ells és una veritable experiència d'inclusió i alguns ens diuen ens tornem a sentir com abans.